Quer dir que era això, la pujada? La pujada de l'enterro. De l'enterro. La pujada de l'enterro, eh? La mort. Mireu, l'Empordà allà baix, tu. Ai, el Canigó aquí. Un moment que agafi aire. La pedrera. En Narcís, que adelantant, mira, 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 té tanta força que no pot aguantar. En Santi, el Cabretes a darrere.